Moltíssimes gràcies, senyor Puy, per la seva excel·lent conferència, gràfica també, i per les reflexions sobre la guerra. No? Normalment, i abans deia el 1714, quina vinculació té amb la guerra civil, són guerres, són batalles, hi ha vencedors, hi ha vençuts, però hem vist una dimensió de la guerra diferent. Normalment la guerra s'escriu a través de les batalles, a través dels generals, a través de les grans coses, però hem vist que la guerra també porta vida quotidiana, perquè en el fons la guerra no la fan només els grans generals, sinó que la fan i la pateixen els ciutadans i les ciutadanes. I avui és un dia de reflexió sobre la guerra, sobre com volem que avanci la nostra història, la nostra societat. Abans les històries i les societats avançaven a força de la violència, a força de les guerres. Europa, Espanya, Catalunya, hi ha molts exemples d'això. I avui tenim la sort de viure en un període democràtic, encara no gaire llarg, però jo crec que la democràcia ha avançat en la nostra societat, el respecte mutu. I avui més que mai hem de fer esment aquesta convivència que ens ha costat tant a tenir. I hem de fer esment també la necessitat de que continuem progressant en pau. Jo crec que la pau és un element que no podem defugir. I avui, que ha de ser un dia especialment reivindicatiu, avui, després de l'11 de setembre, després del dia d'ahir, un dia especialment reivindicatiu, a favor de què? Doncs, evidentment, a favor de més autogovern per Catalunya, de més d'un millor finançament per Catalunya, a favor d'un respecte econòmic, i no només econòmic, sinó també institucional per Catalunya, a nivell d'Espanya i a nivell d'Europa també, i a favor també de totes aquelles persones que estan patint molt la situació de crisi. I entre tots hem de donar resposta a aquestes persones. Hem de donar resposta a un encaix entre Europa, Espanya i Catalunya, però hem de donar resposta a totes aquelles persones que estan desesperançades. Aquelles persones que per primera vegada creuen que les coses aniran pitjor. Aquelles persones que per primera vegada creuen que no tenen futur. A tots aquells joves que estan a l'atur, aquell 25% de joves que ni treballen ni estudien. Aquesta és la gent que nosaltres hem de tenir sempre en el nostre pensament i amb jornades reivindicatives, amb jornades que commemoren coses, que commemoren història, però la història ha passat i la nostra obligació, i també ha de ser la nostra vocació, és construir un futur, un futur diferent, un futur en el que el progrés no vingui per la violència, no vingui per les guerres, sinó que vingui pel diàleg democràtic i perquè vingui també pel respecte de les necessitats que té un poble com el poble de Catalunya. I permeteu-me que parli també de Terrassa. Terrassa és una part significativa del poble de Catalunya i evidentment tenim moltes necessitats. Terrassa convé que progressi, Terrassa convé que tingui les oportunitats, perquè Terrassa ha de ser, mereix ser i té les condicions per ser una locomotora econòmica, però també social, cultural, històrica també de Catalunya. I per tant, amb aquest desig, també m'agradaria felicitar el conferenciant una vegada més i agrair-vos a tots vosaltres l'assistència en aquest acte de commemoració el dia 12 de la Diada Nacional de Catalunya, el dia 11 de setembre. I m'agradaria finalment dir-vos visca Terrassa i visca Catalunya.